El Departament d'Educació s'està plantejant reduir els grups de batxillerat i de formació professional en aquells centres que, a parer de l'administració, no hi ha prou demanda. Els sindicats del sector diuen que són mesures d'estalvi que perjudicaran els alumnes i l'escola pública. Encara no se sap a quants instituts afectarà la retallada, però alguns ja han rebut instruccions per deixar de fer el batxillerat nocturn el curs que ve. Mobilitzacions a l'Institut Jaume Callís de Vic i pancartes per protestar en contra de la decisió del Departament d'Educació d'acabar amb el batxillerat nocturn d'aquest centre. Al setembre ja no funcionarà el primer curs. Les classes presencials serien substituïdes per estudis a distància, una mesura que ha generat malestar. Tota la gent d'aquí, jo crec que tothom té la capacitat, però tindre la capacitat no vol dir que puguis tindre la força de voluntat poder, amb tot el que et suposa la feina, o l'esport, o totes les teves rutines diàries que tens, poder estar-hi dedicat tot el temps suficient. Després de 4 dècades impartint aquests estudis, aquest any el centre té 22 alumnes a primer i 76 a segon de batxillerat. Tot i així, la Generalitat justifica la mesura amb l'elevat absentisme que hi ha a les aules. Ens va argumentar que el número de matriculats era inferior a 25 i que el nivell d'assistència era baix. Hi havia un absentisme d'un 40, un 50%. Nosaltres els vàrem dir que, de fet, l'assistència al nocturn sempre, no pas d'ara, sinó ja des de sempre, ha sigut més baixa, justament per haver de compaginar l'estudi i el treball. A la Catalunya Central, el batxillerat nocturn en règim presencial només es podria cursar a Manresa. Demà a la tarda s'ha convocat una manifestació a la plaça Major de Vic per demanar que no se suprimeixin aquests estudis a la ciutat.